això ja ha estat per mi, Òscar, una provocació, perquè em porta a parlar dels materials. Depèn del material. Depèn com sigui el material, es trencarà o es reformarà, es transformarà. És a dir, si els materials que tenim són rígids, deshidratats, es trencarà. Si els que tenim són plàstics, hidratats, es transformarà. Per tant, hem de veure la condició. Per tant, si nosaltres, jo crec, aquest contracte social s'ha trencat, el que ens queda d'això és una ferida. Si aquesta ferida la volem tapar com si res i volem posar l'òptic i el pagament, ens quedarà una cicatriu. I per tant, un rastre etern, una memòria de trencament. Per tant, el que es diu un trauma. Bueno, construirem sobre un trauma, així la vida. Però tinguem clar que això és un recordatori de la desconfiança, dels greuges, genera un espai en el fons de confrontació, d'ex-confrontació. Per tant, si hi ha un trencament i el volem simplement soltar, i dos materials, és a dir, uns poders i uns ciutadans que bueno, fan de novament un pacte, simplement el segellen amb un ciment, un morter, no crec que anem bé. Suposem l'altre escenari. Es tracta de materials més plàstics, unes institucions amb capacitat de transformar-se i una ciutadania amb capacitat d'empoderar-se. Per tant, també. Aleshores, segurament, això ens portaria a un escenari de transformació. Jo no dic reforma, jo li dic revolta. Per què dic revolta? Doncs perquè sóc arquitecte novament i per mi volta, la volta, és una bòveda en castellà, és a dir, podria dibuixar-vos com jo veig aquest pacte social en forma arquitectònica i estructural i explicar-vos què ha passat físicament perquè entengueu segurament la proposta de com transformar-lo, com revoltar-lo, o sigui, com reforçar la volta. M'endureixo això, no?, perquè tinc aquest sistema. Sembla que em doneu un premi, no?, això. Bé, vaig a... Aquesta és, humilment, la nostra volta democràtica, una volta, que, com vosaltres sabeu, bueno, evidentment la volta té la funció principal de protegir-nos. I d'alguna manera aquest pacte social és aquesta volta, aquest sostre que ens protegeix. Com està feta? De quin material està feta aquesta volta? Bueno, imaginem que és una volta de creueria i té uns nervis, i aquests nervis principals estan fets d'unes pedres que són institucions, ja siguin locals, ja siguin comarcals, ja siguin estatals, ja siguin europees, ja siguin mundials. És a dir, són institucions, ajuntaments, no? Hospitals, totes les institucions, tot allò que tenim, que és el que ens permet garantir, no?, la protecció dels ciutadans. Aquest sistema constructiu de la volta té la característica que per funcionar té una cosa que es diu la clau de volta. La clau de volta és, ara ho dibuixo en planta, una pedra que té la gràcia d'estar tallada per recollir tots els nervis que arriben de totes bandes. Bueno, doncs això és l'invent del sistema de partits. El sistema de partits demostrava aquesta clau de voltes, és el sistema de partits, que com sabeu, la clau de volta per funcionar ha d'entrar a compressió. I va ser una mica forçat, diguem-ho clar. Reduir la ciutadania a partits doncs ja va ser un acte a pressió. Però a pressió funciona molt bé perquè aleshores fa que totes les institucions treballin bé. És a dir, aquestes institucions transmeten la voluntat política que totes les nervis estructurals li donen. Què volia dir això? Doncs que totes les sensibilitats ideològiques, sociològiques, culturals de la societat nostra quedaven representades en la clau de volta. Molt bé, un gran disseny, una gran estructura, la clau de volta. Però què ha passat? Que a poc aquest sistema de partits ha estat un bipartidisme, cada majoritari, per defectes, jo crec, de disseny del sistema, i al final el deterior, el clientelisme, tota una sèrie de mancances de la nostra cultura política, del nostre país, és més clientelar que de servei, o sigui, és una perversió del servei al poble pel servei dels clients, dels nostres clients del poble, no?, que són els que ens voten.
Bé, doncs tota aquesta perversió fa que aquesta pedra cada vegada es va desfent més. No transmet bé la càrrega i aleshores van caient sorreta i coses. Els nostres ciutadans ja noten que la cosa no cobreix tant. He de dir que aquesta volta ja va deixar fora a moltes persones. No us penseu que era perfecte, com ho ha dit el Gerardo. Ja hi havia màrgens, ja hi havia gent fora. Però Déu-n'hi-do, tenia un radi important. Tenia ambició. I la Constitució, com a del 78, com a símbol, no?, dels plànols d'aquesta volta, Déu-n'hi-do, lo bona que era. Bé, aleshores, clar, comencen a caure coses, però clar, arriba un moment que comencen a aparèixer el que jo dic, perdoneu, els ovnis, que són els objectes de poder no identificat. Que són aquells elements que sobrevolen i que, bueno, estan dotats uns rayos làsers importants que travessen tota mena d'estructures, no tenen cap problema. Però no només això, sinó que inclús els nostres partits comencen a dir, home, com que això s'està movent i no s'aguanta gaire, posarem aquí una gran grua que aguanti aquesta pedra. Els hospitals ja aguantarà aquesta privatització, aquesta gran grua, i comencen a externalitzar un sistema que estava pensat per, entre tots, cobrir-nos a tots, solidari, continu, i ja comencen a fraccionar-nos. Joan, tot això és enginyeria pura, eh? T'he posat les grues perquè als enginyers us agrada, no? Pensem, bueno, dos somnis són per a ti. Aleshores, aquesta és la qüestió, o sigui, entre que hi ha una externalització, una desconfiança dels propis governants en el sistema estructural que havíem triat. Ostres, si ells que estan aquí i són la clau de volta sospiten del sistema, home, això ja és estrany. Però a sobre estem sotmesos, ells també, aquests atacs dels objectes de poder no identificat. Bé, davant d'això què passa? Doncs que arriba un moment en què hi ha una persona que es queda sense casa i això vol dir que simplement se li ha caigut un dels totxos a sobre, no? Evidentment. I què fa la gent per protegir-se? Doncs fa el que pot, o surt corrents o s'amaga. Entra en el món de la foscor, és a dir, deixa de fer contribucions. No, per què de pagar impostos? I això no. I comença el submón. Es trenquen aquestes regles de joc, però no perquè els de fora les trenquen. Ara jo us parlo com nosaltres començarem a ser còmplices i accelerarem la demolició d'això. I direm, ah, no, jo amb negre, jo no pago, jo tal, jo qual. Bueno, i anirem trencant també nosaltres la nostra part en aquest pacte. És a dir, estarem copiant els mals exemples. Perquè pensarem, bueno, és que això no funciona. I per tant ens anirem posant aquí. Cada vegada estarem en el submón. Bueno, aquesta és la descripció de la situació. Tentacions davant d'això. Jo poso un negre, perquè les tentacions hi ha el negre. Doncs pot passar, que ja ha passat, que algú digui, és evident, és que això de la democràcia, els partits, com deia el Franco, no? Sospiteu dels partits polítics. I aleshores pot aparèixer un superhome, no? Superhome, que digui, jo aguanto això, no us preocupeu. Jo, el meu lideratge, la meva personalitat fascinant, us liderarà i us portarà a no se sap on. Però, estructuralment, quan un element pensat com a arc per treballar compressió i harmoniosament té una força cap amunt, així, puntual, sabeu què provoca? Doncs que immediatament cau tot. I es desmorona. És a dir, ruptura o reforma? Doncs depèn dels materials. I quins són aquests materials? Quin és el principal material de tot els éssers humans, les persones? I és l'únic material que ens interessa i és amb l'únic que hem de treballar. És aquest el que hem de transformar. És l'única, la pasta, el material amb què hem de fer el camí, que ara us explicaré com el volem fer, com l'estem fent, és les persones. Què fem els arquitectes quan ens trobem una volta tan malmesa com aquesta? Doncs jo, sempre que m'he trobat una volta de creueria amb alguna de les esglésies que he rehabilitat o les capelles que he rehabilitat, fem una coseta que es diu capeta de compressió.
És a dir, ja veiem que la clau de volta no aguanta res, ja veiem que els nervis estan fent caldo, i aleshores fem, ens anem una mica fora, posem una bastida, no una grua que apuntar-hi, una bastida, una estructura solidària que ens permet, que en comptes d'estar aquí, pujar-nos aquí dalt. I això vol dir que la proposta és que els ciutadans ens pugem a dalt de la nostra volta. Veieu? Els veieu? Aquests ciutadans, per mi, i aquí ve la broma, això és el que jo anomeno la revolta. Que és... que és tornar a dibuixar el pacte, però aquest cop les persones. I no només confiant en els eixos de cada un dels nervis, sinó donant el mateix valor a les institucions, a la clau de volta i a totes les pedres que simplement fan el tancament. Totes les parts de la societat són importants. Els que poden liderar, molt bé, però els que no, simplement sent uns ciutadans responsables, conscients, solidaris, estan ajudant. Tot és necessari. És l'invent de l'equidistribució de poder en el sentit de poder fàctic, de poder fet. Tots formem una peça única i important. Sí, aquí ve la part important, estem connectats. Què vol dir connectats? O sigui, no és que no ens pugem individualment, perquè us he dit que la revolta és una capa de compressió. Què vol dir capa de compressió? Vol dir que tenim un material plàstic, un ciment, una pasta, aquest, pla, aquest negre no, això és l'optimisme, el negre ha quedat. I ara us faig la definició del que jo crec que serà el material de la transformació. Perquè fixeu-vos, quan es trenca una peça, aquesta és la cicatriu que us deia inicial, si es refà només posant morter, això, us deia, és una cicatriu, és un trauma, és, en el fons, una separació. Què fem els arquitectes quan sabem que un edifici és molt llarg i que es trencarà perquè hi ha diferències del terreny? Fem juntes de dilatació. Truco. Per tant, el que hem de fer és que quan fem construccions solidàries acceptem el gran invent de la fulgança. La fulgança és molt important. I la fulgança és la nova política. Que hem de tenir és persones capaces de redescobrir la importància de la fulgança. La fulgança vol dir plasticitat, vol dir la humilitat de ser pasta, però alhora tenir la capacitat d'aguantar les pressions i compressions sense que cap de les parts perdi la seva essència. Construir així és el gran repte, és la gran revolta. És dir, tinc una estructura d'institucions, tinc una clau de voltes, com tu deies, Gerardo, un sistema de partits, però necessito de la compressió i no pressió dels ciutadans. És a dir, superem el món dels lobbies, dels ovnis, de les pressions puntuals, amagades, extraterrestres, allunyades, però intenses, per la petita compressió dels ciutadans que solidàriament, vinculadament, pressionen les institucions, els hi recorden el que han de fer. Què hem de fer, doncs? I aquesta és la proposta. Hem d'aconseguir saber dissenyar el nostre, el que vulguem, la nostra Europa, el nostre estat, el que vulguem, conscients, i això és una recomanació d'arquitecte, de sobre quin material construïm, on està el fonament, on està la roca. Perquè si imaginem grans coses que no podrem com a societat sostenir-les, es produirà, com tu deies, la frustració. Com podem saber la consistència política en aquest cas de Catalunya? Com ho podríem saber? Doncs, bàsicament, definint què és consistència política. Què és que un ciutadà sigui un subjecte polític i, per tant, capaç d'estar aquí dalt? Doncs, ho és, sí, un, és un ésser amb capacitat, perquè les té o perquè li ajuden, d'entendre la realitat. De fer una lectura de la realitat no deformada. Una bona manera de comprendre què està passant. Un, dos, què necessitem per tenir roca política? Doncs que aquest ésser que sap llegir la realitat ha de més, i això és una gran cosa,
sigui empàtic, tingui empatia, és a dir, li importi el que li passa al costat, això, no? Déu-n'hi-do. Però el gran element final que fa que tinguem un subjecte polític capaç de comprimir i fer la revolta és que tingui la certesa i l'experiència i la vivència de que junts ho poden canviar. És a dir, que creguin en aquesta transformació, no reforma, sinó transforma. Enteneu? Perquè reforma té a veure amb una cosa que en el fons és rígida i ens remet a aquest trencament. No ha funcionat, ho reformo. No, no, transformem. Fixeu-vos que es parla de procés constituent. A mi m'agrada molt, perquè efectivament la idea de procés ja vol dir com quan cuines, no? Que necessites una preparació dels materials, no sé què, la cuina, el foc, l'alquímia, el debat, el parlar, el fregament, la discussió, temperatura. I aquí és aquest punt alquímic el que permet que els materials es transformin. O sigui, l'aigua canvia d'estat en relació al calor. Fred, calor, és la temperatura el que fa que ens transformem. És molt important. Torno a la idea del calor perquè torno a dir que el material són les persones. I això va en el mateix paquet. Per acabar, quina és la proposta que en aquest moment a Catalunya un grup de persones que ens vàrem unir firmant un manifest que es deia Crida per la desobediència civil a favor dels drets de les persones i contra la dictadura financera. Som unes persones que ens vàrem reunir i vàrem començar a imaginar el projecte constructiu d'aquesta junta, d'aquest espai de trobada, d'aquest espai alquímic de la nova política. I és una cosa que li hem anomenat Parlament Ciutadà. I si em queden 5 minuts, el dibuixo. Ja no, t'esperius de la volta i la revolta. Perquè... Bueno, la poset no la deixaré al costat. Perquè com que... És que amb dibuixets és més. Entra. Home, si jo pogués parlar tan clarament com vosaltres, no dibuixaria, eh? Us ho dic. Bé. Les grues les trec, eh? No, no ens agraden les privatitzacions. Els somnis també. Bé, doncs ara vaig a l'altra metàfora, que és un cercle igual, però posat en vertical. I comença per aquesta petita càmera, que és el nostre Parlament. Jo el dibuixo petitet perquè petit és. Per les tasques que té, per lo que ha d'arreglar, la magnitud de la tasca és molt petit. Aquest Parlament és un espai, que és el poder legislatiu d'alguna manera, és aquesta clau de volta, és on aquesta clau de volta comença a distribuir feina i rebent, no? Però nosaltres l'hem analitzat o ens ha semblat que, malauradament, pel propi disseny, quan els nostres diputats i diputades entren aquí, els nostres congressistes, queden una mica atrapats en coses com el que es diu la disciplina de partit. És a dir, jo faig la metàfora que això és com un futbolí, perquè clar, la gent arriba amb peu, caminant, parla amb la gent, però quan arriba allà l'embrutxeten amb la disciplina de partit, l'eleven i a sobre els cops venen de fora. Que parlava de regles de joc, doncs en el futbolí, de joc cap. O sigui, no té cap gràcia, de fet. I jo li dic la jibarització de la política, no? Perquè ui, és com reduir-la a una joguina. Imagineu-se. Per tant, enfront a aquest petit futbolí, què estem fent? Doncs uns companys hem intuït que segurament el que cal és visualitzar alguna cosa que ja està existint, que no es veu prou, que és aquesta cultura política o aquesta salut política que hi ha en el nostre territori. Com hem definit que el nostre objecte polític és algú que coneix que passa en la realitat, que és solidari i que fa accions, se'ls va ocórrer que molts moviments socials ho eren. És a dir, clar, és que en aquest moment segurament la PA és un subjecte polític que està fent això, però és que els que estan lluitant per la salut pública també, és que els que defensen l'escola pública, és a dir, per diferents temàtiques i sectors, per afinitats, fixeu-vos que ja no hi anem com abans per sensibilitats ideològiques, sinó per una vivència de la política lligada a la vida quotidiana, com a usuari de la democràcia. És un salt interessant. I aleshores nosaltres hem intuït que existeix una cosa que l'hem dit Parlament Ciutadà, però podríem canviar el nom en qualsevol moment, que el que pretén és dir, bueno, per sectors, per temàtiques, hi ha molta gent preocupada a intentar entendre
què passa amb el món financer? Finances. Està la gent d'ATAC, o hi ha la gent de l'Auditoria Ciutadana del Deute, o hi ha infinitat de col·lectius, petits o grans, que han anat reflexionant, que fan aquest primer punt d'entendre per què. No només fan per què, sinó que alguns, a més, dissenyen accions. Finances, territori, salut, educació, governança, energia, sobirania alimentària, energètica, enteneu, no? I qüestions nacionals, inclús, també. Estem fent l'esforç d'intentar reconèixer quins àmbits la ciutadania s'està mobilitzant. No són fixes, ara són aquests, però d'aquí a 2 anys seran uns altres. Per tant, estem parlant d'una càmera ciutadana, d'una institució natural ciutadana, que a sobre canvia de forma. Es transforma contínuament perquè la matèria autèntica és les persones. A les persones li passen coses diferents segons, no? Per tant, estem parlant d'una espècie de parlament ciutadà que es va canviant de forma. Ara el tema de finances, doncs hi ha molta gent treballant i potser en altres temes menys. No? Bueno, en aquest moment em sembla que està tot a l'arc, a tope. Me queda un minut, llàstima. Bueno, llàstima perquè... No, ja està. Simplement, aquest Parlament Ciutadà és, nosaltres creiem, la manera de reconèixer que ja hi ha una sèrie de persones i grups de persones que estan no només empoderades elles, sinó generant comunitat política, i que segurament, en comptes de les raquítiques comissions parlamentàries que té el nostre Parlament, només que preguntessin aquí i acceptessin el que aquí es diu, aquest Parlament faria això. Créixer i completaria el cercle. Ja tindríem la revolta. En comptes de tenir un hemicicle, tindríem un cicle. Vosaltres sabeu que amb la roda és un gran invent que serveix per rodar molt. Ho deixo aquí.